La generositat i la vocació d'ajudar els demés han estat les virtuts destacades en el Dia de la Província a l'ONG Yucan-Yolé i al Mege Morellà que la dirigeix Miguel Medina. Aquesta ONG, que treballa en diversos països africans, ha estat mereixedora de la distinció al mèrit de la solidaritat. Moçambic serà el destí de tot el que es recaptarà en el sexeni solidari. Aquesta campanya sexenal va néixer l'any 2000 els impulsors volien utilitzar l'esperit de les festes del sexeni per ajudar els més desfavorits. En guany s'ha marcat recaptar 15.000 euros per reconstruir una escola malferida per un huracà. El cartell del sexeni solidari ha estat obra de Joan Milian. El bisbe de la diòcesi de Tortosa, Enrique Benavent, continua amb la visita pastoral per la nostra comarca. El passat divendres visitava la Mata, on va poder comprovar l'estat de l'església, del calvari, de l'escola o de la casa abadia. Una indisposició va provocar que la visita es donara per finalitzada abans del que s'havia previst. Les parròquies confirmen que tornarà a la Mata per continuar allà on ho va deixar. Les jornades gastronòmiques de la trufa encaren la recta final. Fins el pròxim dia 11 podrem continuar gaudint dels menús temàtics que ens han preparat 11 restaurants de la zona. Les activitats complementàries finalitzaran aquest proper divendres. El passat vam poder gaudir amb un format diferent de la cuina dels restaurants Pizzeria Lola i Restaurant El Faixero. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dilluns, 5 de març. Comencem! Ariadna Edo, Mèrit a l'Esport, Manuel Borja Villell, Mèrit a les Arts, l'ONG Yucan Llulé, Merit a la Solidaritat, Fernando Bobaira, Merit a la Innovació i el Vilareal Club Futbol han estat els guardonats amb els Premis de la Diputació en el Dia de la Província. El morellà Miguel Medina va assistir a l'acte acompanyat pels membres de l'ONG que estan de visita aquests dies al nostre país. En plenes festes de la Madalena, la Diputació de Castelló celebra el Dia Oficial de la Província. Aquesta cita, que ha comptat amb la presència d'alguns alcaldes de la comarca dels ports, serveix per homenatjar les persones i col·lectius de Castelló que destaquen en diferents àmbits. Enguany, els premiats han estat Ariadna Edo, Mèrit a l'Esport, Manuel Borja Villell, Mèrit a les Arts, l'ONG Llucanyoler, Mèrit a la Solidaritat, Fernando Bobaira, Mèrit a la Innovació i el Villarreal Club de Futbol, que ha rebut l'alta distinció. Els veïns de la comarca dels Ports coneixen bé el metge morellà Miguel Medina i la seva tasca en Lluc per ajudar els altres i en concret els països amb menys recursos en matèria sanitària. A l'acte, el president de la Diputació, Javier Moliner, agraïa la feina de la ONG. Mire al doctor Miguel Medina i veig la més noble de les virtuts humanes, la generositat, la vocació d'ajudar els altres. En Espanya tenim la sort de comptar amb una de les millors sanitats públiques però hi ha llocs en el món on el dret universal a la salut és un luxe. Per aquest motiu, fa cinc anys, un grup d'amics liderats per aquest metge de Morellà es va preguntar què podien fer per aprofitar el seu coneixement en el camp de la medicina i ajudar a recuperar la dignitat i els somriures d'aquells que no tenen res. I així va néixer Yucan Yolé, una ONG 100% castellonenca, formada per desenes de voluntaris dispostos a sacrificar les seues vacances, els seus estalvis, el seu temps, per entregar-se a una causa valenta i admirable, ajudar al poble africà a recuperar l'esperança, a millorar la qualitat de vida, a créixer en igualtat d'oportunitats. I, a canvi, la més gran de les recompenses, una paraula pronunciada amb l'idioma universal del cor, un gràcies que paga tot l'esforç per a l'equip de Lluc L'emoció es notava a la sala amb les paraules de Moliner, qui no dubtava en afirmar que la feina de Lluc és un exemple a seguir per a tots. Miguel, Eli i el seu equip són un exemple a seguir per a nosaltres, però els assegure que allà en els poblats de Tanzània, de Ghana, d'Etiopia, de Quènia, on porten a terme les expedicions mèdiques, allí no sols són un exemple, allí són veritaders herois. La província de Castelló no pot estar més orgullosa de comptar amb vosaltres. Gràcies, gràcies de tot cor, Miguel, per retornar-nos l'esperança en l'ésser humà, en dignificar els valors socials i humans que són la base de tota societat. No tinc cap dubte que allà on aneu, com fins ara, sempre trobareu la mà amiga de milers de castellonencs per ajudar-vos, perquè si esta terra ha arribat fins ací, és gràcies al que hem aconseguit ajudant-nos en uns als altres. Els castellonencs encaren amb ganes la resta d'actes de les seues festes majors, celebrant avui dilluns el dia de la festa local. L'Associació de los Pueblos Más Bonitos d'Espanya compleix cinc anys. Per celebrar aquest aniversari s'ha realitzat a Medina Celi, a Sòria, un acte on s'han fet entrega d'un reconeixement a cadascun dels 14 primers pobles en integrar-se a la xarxa, entre ells Morella. A més del reconeixement, el primer lustre del naixement de l'associació s'ha volgut celebrar deixant constància de la unió entre totes les localitats que ara en formen part. Junts han plantat un planter de magnòlia amb un grapat de terra procedent de cadascun d'aquests pobles, representant simbòlicament la unió de tots els veïns d'aquests vells municipis per la defensa de la seva cultura, tradicions, patrimoni i futur per als seus fills. Havent col·laborat des de l'any 2000 en diferents projectes, en guany el i solidari torna a apostar per Moçambic, ja que un desafortunat huracà ha fet malbé part de l'escola que havien construït amb les ajudes d'altres anys. Per recollir aquests 15.000 euros, els organitzadors del i solidari han editat un cartell i un calendari, a més de tenir els números de compte obert que es poden consultar als tríptics que aniran repartint per les cases. A l'any 2000, diversos veïns de Morella van fer una reflexió sobre la festa del sexeni en relació al que va fer la mare de Déu en el seu moment per la localitat i intentar apropar aquesta idea a les festes sexenals actuals. És d'aquesta manera com van decidir crear el sexeni solidari. Nosaltres, ja ara, en 2000, posteriorment segle XXI, sexenis eh, 54. Com podem recollir aquesta idea? Pues doncs mirant quines poden ser les pestes actuals i fent com ella va fer, acollir, escoltar i mirar de resoldre una mica els problemes. Això va ser l'origen de la pregunta, l'origen del sexenis solidari. L'any eh, 2000 eh, ho vam destinar a Bolívia Després, l'any 2006, va ser un projecte sanitari que vam destinar a Ciudad i l'any 2012 ja vam destinar un projecte per construir, per ajudar a construir unes quantes aules a l'escola Primero de Mayo de Inyambane, a Moçambic. Havent col·laborat en diferents projectes, en guany el sexeni solidari torna a apostar per Moçambic, ja que un desafortunat huracà ha fet malbé part de l'escola que havien construït amb les ajudes d'altres anys. Vam visitar aquella escola l'any 2013 i vam veure els avanços que s'havien fet en la construcció de les aules, també en la construcció dels banys, però ara just fa un any, el mes de febrer de l'any 2017, va passar un huracà pel mateix lloc. No és habitual que passen huracans, sí que plogui bastant en moments determinats, però en aquell moment doncs, va passar un huracà. I els huracans, com sabeu, fan moltes més destrosses de les que voldríem. La destrossa principal no va ser fer perdre tot, però sí les teulades de tot el que havien construït gràcies a la nostra cooperació i a altres, i per tant s'ha de reconstruir s'ha de reconstruir i aproximadament això correspon a uns 15.000 euros, que és el que de moment ens hem compromès a aportar. Per recollir aquests 15.000 euros, els organitzadors del Sexe Aní Solidari han editat un cartell i un calendari, a més de tenir els números de compte oberts que es poden consultar als tríptics que aniran repartint per les cases. Com en són els calendaris? Els calendaris els van fer ja durant els Nadals, n hi ha diverses botigues de Morella que n'hi tenen, i finalment els que acaben quedant estaran a la residència. Pues, doncs, tota la gent que en vulgui pot anar i es pot agarrar en un donatiu mínim de 5 euros que eh, per tindre el calendari seccional jo penso que, que val la pena. Després hem establert diverses setmanes de fer col·lectes a, a missa, a les misses de dissabte i de diumenge. Serà eh, ara pa... Pel diumenge de Rams, també ho farem a primers de, de maig i de juny i després el mateix dia del sexeni. El cartell que s'està repartint i que ja està per a alguns establiments de la localitat és obra del jove morellà Joan Milian, qui ha volgut representar diferents aspectes essencials de la festa sexenal. El cartell va ser una iniciativa de, per part de la parròquia que va demanar fer el cartell del sexeni solidari i vam intentar eh, fer un cartell on la presència principal sigui la Mare de Déu, que sigui al mig del, del cartell, perquè realment per el que fem el sexeni, cosa que, que a vegades oblidem. A part, el cartell intenta representar un dia al sexeni de festa en els portadors de la peanya de la Mare de Déu, de l'Anda, eh, gent mirant eh, pels carrers i gent també pels balcons tirant pètals, com se feia antigament. Eh, representa la unitat del poble per festa a festa, el sexeni cada vegada està més a prop i, novament, la part més solidària d'aquestes festes ha començat a posar-se en marxa. La visita pastoral ha fet parada a la mata. Allí, el bisbe va voler conèixer l'estat de l'església, de les ermites, del Calvari i de la Casa Badia. i també va poder veure la creu de l'aplec de l'esperit, que de moment roman al poble. En guany, aquest esdeveniment dedicat als joves de la diòcesi es celebra a Tortosa i a Sant Carles de la Ràpita i aquesta creu va passant el missatge per les diferents parròquies. Durant la jornada de divendres, el bisbe de Tortosa, Enrique Benavent, continuant amb les visites pastorals a la comarca dels Ports, ha passat per la localitat de La Mata, una trobada que ha servit per veure l'església, el calvari, l'escola o la casa abadia, entre d'altres. Va anar relativament bé perquè doncs, va arribar, vam poder estar al col·legi, en tots els xiquets, vam doncs, estar un bon rato fent preguntes, els xiquets van estar doncs, molt molt interessat en pues, doncs, que era un bisbe, què feia, si li agradava ser important, si no, i ell doncs, va contestar doncs, molt també molt extensivament i allí doncs, escoltant i molt bé. Després vam poder anar també a la Casa Abadia, on ja fa molt de temps que, que hi ha un conveni per, a, per arreglar una part i poder ser quedar una part, i la veritat és que l'Ajuntament doncs, ha fet un molt bon servei i també agraïm doncs, tot aquest servei que ha fet per a, per a poder arreglar tota la Casa Abadia i ells també doncs, han pogut fer un servei per al poble, que són les oficines i altres coses. Vam anar al Calvari també, on vam poder doncs, veure que, que també gràcies a subvencions s'ha doncs, pogut netejar i, i intentarem doncs, arreglar les, les dues lloses que queden o tres sobre que en algunes parts que del, del Via Crucis que està trencat, intentarem arreglar. I després doncs, vam acudir a l'església, on vam, bueno, vam poder veure doncs, tota l'església i també una mica el patrimoni que tenim a, a la parròquia. En un moment de la visita, el bisbe va trobar-se malament i després d'anar al consultori mèdic de la localitat, va haver de cancel·lar la resta d'activitats de la trobada, ja que no podia continuar. Les visites a les ermites o la missa i el sopar amb el bisbe que estaven programades pel mateix divendres queden ara posposades. Es va quedar per veure les ermites, volíem anar a veure Sant Gil, Sant Antoni i com no Santa Bàrbara. I puc veure tota aquell, tot aquella restauració que s'ha fet a Santa Bàrbara sobretot i després, sobretot, també doncs, dues coses més. Els de confirmació doncs, també tenien preguntes preparades i també, com no, doncs, la missa per acabar l'acte. I se reprendrà, si no passa res, el dia 18, sobretot, en, el, en la missa i després el sopar. Invita també a tota la gent de la mata que vulgui, no només aquells que vinen a missa, sinó aquells que no, també doncs, a que s'apuntin al bar o a la tenda i puguen així doncs, poder gaudir cadascú pagant el seu, clar, perquè no podem invitar tots, però cadascú, i, apuntant-se allí al, bar o a la tenda per a poder després gaudir d'este sopar en el senyor Bisbe. El que sí que s'ha quedat a la mata és la creu de la plec de l'esperit. Enguany, aquest esdeveniment dedicat als joves de la diòcesi es celebra a Tortosa i Sant Carles de la Ràpita. I aquesta creu va passar en el missatge per les diferents parròquies. pues, doncs, la plec de l'esperit serà el 19 i 20 de maig a Tortosa. tenim el privilegi de, de poder-la acollir aquí, se fa cada tres anys i el dia 19 es a Tortosa, el dia 20 ja es a la Ràpita. I llavors la idea és pues, doncs, que puguem participar uns 2.000 joves, cada any acollir una diòcesi i nosaltres intentarem pues, doncs, acollir-los el millor possible. I aquesta creu l'han fet prèvia una mica per a pues, doncs, que hi ha una mica de vella, no només que sigui una trobada a nivell de joves, sinó que també hi hagi la, la gent de totes les comunitats que puguen participar també i fer partícips de, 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 que els joves també formen part de l'Església i, i pregar també per aquesta activitat tan important amb la visita a la mata, el bisbe Enrique Benavent continua avançant en el seu calendari de ruta pastoral per la comarca dels ports. Un cicle que ha de passar encara per altres pobles i que haurà de tornar a fer parada a la mata, per tal d'acabar de visitar tot el patrimoni eclesiàstic i parroquial del municipi. David Bueno ha estat l'encarregat de dur a terme una xerrada orientada tant a pares com a professors en la qual s'ha parlat del procés d'aprenentatge dels infants així com d'algunes maneres de maximitzar les accions adients a cada etapa d'aquest viatge. La cita tenia lloc divendres a Cinc Torres. En la vesprada d'aquest divendres, Cinc Torres ha acollit una conferència al voltant de les investigacions aplicades a l'educació en el camp de la neurociència. En aquesta xerrada orientada tant a pares com a professors s'ha disseccionat el procés d'aprenentatge dels infants, així com algunes maneres de maximitzar les accions adients a cada etapa d'aquest viatge. La idea general ha estat donar a conèixer de quina manera pren el cervell, sobretot dels nostres fills, dels nostres alumnes, bàsicament per veure què li hem de portar perquè aquest aprenentatge sigui profitós per tota la seva vida, no només profitós de manera immediata, sinó en el decurs de tota la seva vida. Moltes de les idees que s'han desenvolupat durant la conferència ja es porten a terme tant per a pares com per a educadors de manera una mica instintiva. L'objectiu de la neurociència aplicada a l'educació és maximitzar la productivitat d'aquestes pràctiques, ja que aquestes dues disciplines estan molt lligades l'una amb l'altra. En el fons tots som educadors, a veure, els pares eduquem, els mestres eduquem i la societat educa. Jo penso que l'educació és, és, una, una, un afer que ens hauríem d'aprendre de forma social. S'estan seguint bona, molta, molta, molta part. El que passa és que moltes vegades se segueix de forma intuïtiva. El que estem fent des de la neurociència és explicar per què hi ha processos que funcionen i n'hi ha que no, i per tant ajudar a polir, a concretar més tots aquests processos que ens poden ajudar a afavorir l'aprenentatge dels nostres fills. És un procés que no acaba mai. De fet, neurociència i educació estan completament lligades i encavalcades. No podem entendre l'educació sense el cervell i el cervell funciona educant-nos. Per tant, estan perfectament interconnectades. L'aplicació d'aquestes tècniques en el dia a dia de l'aprenentatge dels xiquets pot tindre un impacte molt positiu, ja que fins i tot el més petit dels detalls pot influenciar. Cada pas té el seu moment i s'han de propiciar ambients rics en estímuls per afavorir totes les parts del desenvolupament. Penso que una de les principals aportacions que puc fer és reflexionar sobre la importància de l'educació, d'allò que fem cada dia, que moltes vegades no ho fem conscientment, doncs adonar-nos que qualsevol petit detall pot ser important i que hi ha unes tendències que són molt útils. El cervell segueix una sèrie de períodes de, de maduració i el que no podem fer és saltar-nos aquests períodes. Quan el cervell està capacitat per aprendre a llegir, és quan hem d'aprendre a llegir però hi ha variabilitat. Hi ha persones que als 4 anys poden començar i n'hi ha que fins als 6 el seu cervell no m'ha durat prou. bono cadascú va una mica al seu ritme, el que hem de fer és flexibilitzar-ho, entendre-ho i aplicar-ho d'aquesta manera. El cervell va fent connexions neurals constantment amb tot allò que aprèn. El que hem de fer és donar-li un ambient ric, estimulant, perquè pugui fer connexions noves. No sobreestimulant, la sobreestimulació porta cap a l'estrès, però sí amb molta varietat, amb música, amb plàstica, psicomotricitat, lectura, amb quantes més coses millor. La inquietud i l'interès dels pares i educadors van augment. L'educació és cada cop un punt d'interès major en la societat. Ferramentes com aquestes xerrades o llibres al respecte poden ajudar a satisfer aquestes necessitats. Hi ha molta, molta inquietud intel·lectual tant en pares com en mestres per entendre allò que estem fent i fer-ho cada dia una mica millor. Ho he publicat amb un llibre que es diu Neurociència per a educadors, està en català i castellà, i després amb un altre llibre una mica més de divulgació que es diu Cerebroflexia, que és un registre més, eh, no tan aplicat directament, però que toca també molts, molts temes. Aquesta conferència dona el tret de sortida a les jornades educatives del CRA, que continuaran en properes dates un maridatge de cuina amb tòfona i vins de la Terra Alta. És la proposta que van oferir el restaurant El Faixero i la pizzeria Lola a la demostració que van dur a terme aquest divendres a la llotja de l'Ajuntament de Morella. El pròxim divendres arribarà el darrer show cooking d'aquestes jornades de la trufa de la mà del restaurant de Luan. La llotja de l'Ajuntament de Morella ha acollit un nou show cooking dins del calendari d'activitats de les cinquenes jornades de la trufa de Morella. La pizzeria Lola i el restaurant El Faixero de Cinc Torres han segut els encarregats de portar a terme aquest acte en el que ja és una de les parelles més ben avingudes de la gastronomia comarcal. Som amics, som companys, som president i ex-president i presidenta no? de Set Mico, bueno, però bueno, això és una anècdota, no? però bueno, sí, la veritat que, que som amics i pues, sempre ens apuntem més de junts, en guany li hem volgut donar un poquet de volteta, segur que ho ha contat ja ella, però bueno, sí, així estem i Enguany la veritat és que personalment eh, tenim per problemes familiars eh, no estem treballant molt el menú de la trufa per problemes que hem tingut, però bueno, eh, estem així com un com un poc com un apoyó a totes les institucions que fan possible el eh, que és la, les jornades de la trufa, vull dir, igual a la Set Mico, els companys de Set Mico, el patronat de turisme de Morella i després, doncs, pues, bueno, molt a lo de Terra Alta i tot, tres territoris i això. Per a aquesta exhibició culinària, els dos restaurants implicats han estat d'acord en el fet que els vins fonen en aquesta ocasió els protagonistes, agraint així la gran tasca que han fet els representants de la Terra Alta. La idea és una mica donar... és o sea, una, una mostra de gratitud a tots els cellers de, de Terra Alta i les bodegues de Castelló i una mica que un dia siguen ells els protagonistes. En aquest cas són de Batea i de Vilalba, però sí que és veritat que és... Es fer un homenatge a tota aquesta gent que any de, darrere any i dia darrere dia totes les degustacions i tots els show cooking s'han estat així a nosaltres. Així, més que una exhibició de cuina, el que es va poder veure a la llotja de l'Ajuntament de Morella va ser un maridatge entre els vins i els aliments, un format de mostra que també va ser diferent del que estàvem acostumats. Presenten quatre vins, per tant, vin n'hi haurà, i aniran, anirem presentant, doncs, bueno, hem triat una manera de traure els plats i anirem seguint això, una bodega primer, l'altra després i després repetim. El celler Batea era l'encarregat de posar els caldos per a aquest maridatge, provinent de la localitat del mateix nom de la província de Tarragona, que han segut els que han dictat els trets estilístics d'aquest show cooking. El vi blanc, com que han dit que també és un vi molt glisèric, que té volum, d'alguna manera s'ha maridat amb una, amb una sardina eh, que em penso que està macerada, em porta una, una espècie de compota de tomata i doncs clar, d'alguna manera és un peix blau greixós que d'alguna manera amb el caràcter cítric i com deia glicèric i voluminós d'aquest vi doncs fa que maridi perfectament. Tant els vins com els plats que els van acompanyar es van decidir prèviament i de forma conjunta pel qual el maridatge estava garantit. Vam fer una reunió prèvia en els dos enòlegs de, de, les dues bodegues i pues, ells ens van, mos van guiar un poquet en, en, en el tipus de mitjà. No? Eh, nosaltres eh, una, un, un vi blanc que crec que serà el que començarem, serà en una, en una sardina salà, vull dir una sardina de bota, eh, en una tomateta i la trufa per damunt, vull dir que a vegades país que teníem temor en el maridatge en la trufa, però creiem que, bueno, ja ho veurem la gent, però crec que, que sorprendrà perquè, perquè és un, un, un producte del terreny, un producte de quilòmetre, no? de, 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 lo que era la sardina salà, que era el peix que menjaven en els nostres antepassats, no?, i natros de jovenets, i, bueno, ha hagut un poc una, una prova, un molt senzilla, però, bueno, ahir ahi estem i l'altre que fem, molt van recordar perquè vegues aquests anys ja en les bodegues, eh, la mateixa bodega mos va dir per què no repeteixen les cocotxes davant d'això que vas fer fa dos o tres anys? Que m'ha dit, ah, molt bé en un, bé, en un vi ecològic, en un vi natural, i, si no, i mira, i ahí mos, vam, mos vam ficar. I, bueno, i Mari Carmen pues, va fer els, els altres dos plats i bueno, pensem que, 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 poder, que sigui un èxit. Tota aquesta demostració estava orientada a maridar els vins del celler batea amb els productes dels restaurants, el que va portar a fer plats que no estan inclosos en els menús dels establiments. Més que res ens hem acoplat a el que ells volien, a lo que el vi demanava i el que ells ens han demanat. Per lo tant, un dels plats és un ravioli de carrillada, que sí que porta trufa damunt, i l'altre és una tarta sàger en xocolata trufat i fresa. Però ja dic que no són especials d'aquest menú de la trufa. El pròxim divendres arribarà el darrer show cooking d'aquestes jornades de la trufa amb la demostració que oferirà el restaurant d'Aloant. I donem passar a l'esport de la mà del nostre company Víctor Tena que ens dona compte de com els ha anat aquest cap de setmana els nostres equips de primera i de segona regional. Hola Víctor. Hola Alba. Entrem en el temps de l'esport per repassar la jornada 23 de Lliga en primera i en segona regional amb tres derrotes per als equips de la nostra comarca. A la primera regional traiguera tres morelladors el Morella Futbol Club que hi derrotat el camp del Colomer de Traiguera en un partit trepidant i que anava perdent per 3-0 al minut 75. I amb dos gols a la recta final de l'encontre es va quedar molt a prop de poder puntuar. Partit amb molta emoció i que es posava molt de cara a favor des de Traiguera, amb un gol matiner que arribava al minut 4 de partit i que significava l'1-0 amb el que s'arribava al descans. Només començant la segona part, el Traiguera marcava el 2-0 al minut 49 de joc, obtenint el quadre local una còmoda renda al marcador. A la recta final del partit, gran emoció ja que el Treguera marcava el 3-0 al minut 74, si bé al tram final el Morella retallava distàncies al marcador amb el 3-1 marcat per Ivan Roda al minut 79 i el definitiu 3-2, gol marcat per Moles de Penal al minut 84. Gols i espectacle en un partit que acabaria guanyant el Treguera i que s'avançava a la nit de divendres. A la segona regional, Club Esportiu Cintorrà 2, Càlids Club de Futbol 5. El partit començava a Cintorres amb domini altern i a més ocasions per part del Cintorrà que del Càlids. Si bé al minut 15 de joc, l'equip visitant anotava el 0-1. El Cintorrà es va refer a aquesta circumstància i marcava l'1-1 al minut 25 per mediació de Sergio Celades. El joc continuava equilibrat en aquest primer temps, encara que el Càlids marcava l'1-2 als darrers minuts, aprofitant una errada defensiva local. Amb el resultat d'un a dos favorable al càlig, acabava el primer període. La segona part va ser de clar domini del càlig, que a poc a poc anava sentenciant el partit. Dos gols visitants situaven un clar 1 4 al marcador i cap al minut 80 David Temprado feia el 2-4 a favor del Cintorrà. Va ser ja la recta final del partit quan l'equip de Càlitz anotava el definitiu 2-5 al camp del Pla de Mitjull. I Club de Futbol Albocàcer 7, Club de Futbol Vilafranca 1. El Vilafranca va caure clarament golejat en la seva visita de divendres al camp de la Planeta d'Albocáser per 7 gols a 1, en un encontre estrany i que al descans dominava l'equip local per un gol a 0. Un partit en el que l'Albocàsser s'avançava pront al marcador amb l'1 a 0 que arribava al minut 5. Primera part amb domini majoritari del quadre local i un Vilafranca que no va comptar amb massa ocasions de gol. La segona part es va traduir en una gran desfeta del conjunt vilafranquí i una gran golejada per a l'Albocàsser. Al minut 47, els locals marcaven el 2-0 i al 55 arribava el tercer. A partir d'ahir s'iniciava el gran festival local per arribar al 6-0 al minut 76 de joc. El Vilafranca marcava el gol de l'Honor al minut 80 per mediació del seu golejador Edo. Si bé, el sàtu final per a l'Albocàsser arribava al minut 85, gran desfeta del Vilafranca en este partit Alboccàsser. Per tant, la jornada 23, Eh, ha tingut tres derrotes. Va perdre el Morella, 3-2 al Camp del Treguera, derrotes 2-5 del Sintorrà A casa contra el Càlid, 7-1 del Vilafranca al Camp de l'Albocàcer. Gràcies, Víctor, i fins així a apleguem avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que es notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, el port ràdio cadena Ser, al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. este diumenge, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 9,5 graus i mínima de 3,5 graus la passada matinada. Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 10 graus i una mínima la matinada de diumenge a dilluns d'1,5 graus. Precipitació de 2,9 litres per metre quadrat. A Cintorres, temperatura màxima de 9,6 graus i mínima d'1,4 graus precipitacions d'1,8 litres per metre quadrat. A Portell, la temperatura màxima va ser de 10,4 graus i la mínima d'1,7. Precipitació de 0,8 litres per metre quadrat. Mentre que a la pobla de Benifassà, Coratxar, la màxima va ser de 9,7 graus i la mínima d'aquesta matinada ha marcat 1,9. Precipitació de 0,4 litres per metre quadrat. Dimarts s'espera variable amb sol pel matí i possibilitat d'algun ruixat per la vesprada vents de ponent i noroest amb ràfegues fortes. Dimecres s'espera assolellat, si bé durant la setmana poden haver més precipitacions. Temperatures sense canvis importants pujant a partir de dijous.